ja s'han pintat bona part de les més de 2.500 places de la nova àrea verda de la Clota i la Vall d'Hebron. És una mesura que servirà per reservar aparcament per als veïns d'una zona que era de les poques on encara no estava regulat. Per això, ciutadans d'altres indrets l'han utilitzada fins ara per deixar-hi el vehicle i desplaçar-se fins al centre en metro, anar a l'hospital o als diferents equipaments de la zona. Si tu entraves a internet i buscaves una zona a Barcelona on es pugui aparcar sense pagar, sortir a la Vall d'Hebron. De manera que això es va convertir en una mica de park and ride, no? Llavors, els consells de barri va començar a sortir reiteradament la petició dels veïns de que volien l'àrea verda. La mesura afecta també els barris més densament poblats dels voltants. El problema que tenemos es que no hay espacio. O sea, el espacio se ha quedado muy reducido a nivel aparcamiento. Y la mayoría de los vecinos del Carmelo tenemos que ir a aparcar al el espacio que hay en la Clota. És el cas del Carmel, però també d'altres barris d'Horta-Guinardó. Per això diverses associacions de veïns de la zona demanen que s'unifiqui la nova àrea verda amb l'entorn, una proposta que han fet arribar al districte. Estem estudiant-ho a nivell tècnic i de seguida que tinguem la resposta us la farem arribar. Ara el que és important és que l'àrea verda ha arribat per fi a la Vall d'Hebron, que era una gran reivindicació. Els representants veïnals esperen que aquesta resposta arribi abans del dia 9 d'octubre, que és quan està previst que entri en funcionament la nova àrea verda a la Clota i la Vall d'Hebron.